Zoom o Jitsi o alguna forma virtual de reivindicació també amb aquesta constància és realment molt, molt emocionant. Vivim uns temps convulsos, no només perquè ara tinguem la pandèmia, sinó perquè tenim una altra pandèmia que ja fa massa temps que dura. I ara es parlava d'aquesta visita que hi haurà el divendres, doble, dos pel preu d'un. Tenim els nostres companys presos, exiliats. A Terrassa en tenim el conseller Rull a la presó, el conseller Puig a l'exili. Totes dues persones molt, molt estimades. Dues persones generoses, dues persones que són llum, que són altruisme, han estat pur tots dos. Que s'han dedicat als altres i que ara estan passant doncs, segurament la prova més difícil pels altres, per tots nosaltres. I una vegada dins de la presó em van dir, feu que allò que feu a fora valgui la pena el que passem aquí dins. A mi em fa l'efecte que no hi ha res que puguem fer que vulgui estalviar-nos o rescabalar-los del que viuen allà. I menys ara, en temps de pandèmia, 22 hores a la cel·la. 22 hores a la cel·la. Però quan els expliquem, i ho saben perquè els escriviu i perquè fem arribar aquestes cadenes de solidaritat, que hi ha gent que cada dia plogui, nevi o faci sol, està pendent d'ells, els recorda, canta per l'esperança de continuar treballant per aconseguir el que vam intentar l'1 d'octubre i el que hem d'acabar aconseguint perquè és el que necessitem, ens mereixem i ens cal, és la millor manera de retre'ls aquest homenatge diari, perseverant, que és la nostra força. La tenacitat és la nostra força, ho deia Mercè Rodoreda. Som catalans i la tenacitat és la nostra força. Farem ús d'aquesta força i també la Rodoreda, sabeu que jo vinc del món de les lletres, deia que de vegades pensa que la set de justícia en l'home és només un desig de llibertat. Aquest és el nostre desig, el dels presos, el dels exiliats, el dels represaliats i tots nosaltres que volem i treballem i mereixem un país millor. Amb gent com vosaltres estic segura que ho aconseguirem. Moltíssimes gràcies a tots.